sigut perfecte, no? Molt de muntó de gent, les actuacions jo crec que han sigut un encert posar-les per la vespreta, i nosaltres que tenim així la parada per promocionar el nostre llibre de receptes, la veritat és que molta gent ha preguntat, o sigui, una afluència molt, molt gran, i la gent ha participat molt, la veritat. Sí, la veritat és que s'han trobat de tot, no? Amb la nostra estant sobretot ha vingut gent molt més del poble, no? Perquè és un llibre de receptes tradicionals del Muro, en benefici de l'AFA, però sí que la veritat han vingut molta gent també de les comarques, dels pobles del costat, no? Pues com de Benimarfull, els pobles més immediats. La veritat és que sí, ha hagut una participació de gent de fora, sí. La veritat és que jo ho veig com sempre, no? La veritat és que és una fira molt, que està molt ben organitzada, no? Que els estants pues, pràcticament s'organitzen, i la veritat és que ho he vist igual, no? La veritat que és una fira que es manté, i la veritat que està molt ben organitzada. Sí, sí, la veritat, nosaltres, pues, com ja coneixem a la gent de diversos anys, no? Perquè nosaltres sempre tenim així el nostre stand de l'associació, i la veritat que sí, no? Jo parlava amb el nostre veí del costat, que és de la Vall d'Albaida, i sempre dia que la veritat que aquesta fira, encara que és xicotiua, és una oportunitat, a més la gent gasta i consumís prou, no? Que per a ells és un escaparate molt, molt bo. Sí, la veritat és que enguany ha sigut una participació, sobretot ahir per la vesprada i per la nit, moltíssima gent. O sigui, això apareixia quasi la fruita de Sant Antoni, no? De la gent que n'hi havia. El menjar estava pleníssim. I crec que avui també n'hi ha actuacions, també està la rifa que fa l'Ajuntament, i, bueno, i acabar ja un poquet el que queda ja del diumenge, no? Per passar el diumenge una estoneta està molt bé. Sí, sí, no, el divendres, entre que estàs aterrissant i tot això, el pilla un poc a contrapeu, i ahir és que perquè n'hi havia molta gent, el diumenge sí que normalment sol ser més tranquil·let i s'està millor, i és gent, doncs, potser un poc més del poble i...